Arrel de l'estudi, el que he procurat fer és modificar les pautes d'alimentació. De fet, ara menjo més verdura, més peix, he tret la bulleria I d'alguna manera els olis, per exemple, doncs també els he dosificat una miqueta. Tot això combinat amb un exercici no extrem, però sí continuat en el temps, notes una millora contínua. De fet, m'he primat 6 quilos en els últims 6 mesos. Crec que és molt. I una de les conseqüències que he notat és que a l'hora de dormir dormo més de pressa. Abans em costava una miqueta més. Ara dormo més de pressa I m'aixeco més animat. I això crec que és important. Seguint aquestes pautes, doncs la veritat és que em trobo molt millor. No només jo, sinó el meu entorn, també. Ajuda una miqueta. El meu benestar ajuda el benestar dels altres. I això és el que procuro. No sempre ho aconsegueixes, però l'objectiu és aquest. Llavors, per això, vull tirar endavant. I m'agrada seguir les pautes I formar part d'aquest grup, també. Perquè crec que és important sentir-se part d'un grup. I si és un grup que el que busca és millorar la vida pròpia I la dels altres, doncs benvingut sigui.